No la vol. Diu que és massa nerviosa i que tot ho fa barrim-barram. Ella té més pràctica que jo. Bé, ja ho sé prou. Però si ell no la vol... Està bé, però el faré suar com un negre, Algun negre hi deu haver que es deu recrear a l'ombra. No tots deuen suar com dius tu. Ja ho suposo, però l'expressió és així. O no ho dic bé? Sí, dona, sí. Doncs ja està. Apa, vés, i es deu estar pacientant, Ja vaig. Senyora Rosaura, què t'he fet el conte del senyor Roig? Ja estàs. I doncs, què volia? Que m'hi passés tot el matí. Dona, tant com tot el matí no, però entretenir-te una mica més no et costaria gaire. Que es queixa algun per mi? Alguns sí, Però tornen i demanen per mi. i altres que no volen ni que els toquis. Per això hi ha l'Aurora. Ella s'hi entreté tant que mentre ella en fa un, jo en deixo 3 d'enllestits. Tant com 3. I no puc, ja ho sap vostè. Miri, com més aviat enllesteixi, millor. Potser tindran raó en dir que ets una barrim-barram. Però dos segur. I els que venen per mi no em dirà que es queixen. No, dona, no. Sempre n'hi ha algun que té pressa. Aquests són els que m'agraden. Entren, s'hi posen bé i en marxa. En un 3 i no res, llestos. I en el seu lloc, un altre. Bé, què li has fet? Com sempre. Doncs quan surti que passi per la caixa i no parlem més. Que hi ha algú més que s'espera. Sí, hi ha el senyor Lloret. Noi, filla, tots casadots. Què vols dir amb això? Que de tant en tant ja me'n podria tocar un de solter. Ja saps que d'aquests, per desgràcia nostra, no en venen gaires avui. El món ha canviat tant que els surt més barat. Naturalment. I per tu, la feina és la mateixa, sigui solter o casat. Sí, però la conversa seria diferent. Els casats sempre t'expliquen el mateix. Que si la dona, que si els menuts, que els col·legis són cap cas, que les hores extres... Ai, ai. Esperis que l'ajudo. Gràcies. Ets un sol. Satisfet, senyor Roig? Amb aquest pom de flors i aquestes manetes que té, i no hi queda. Ja, papa, adulador. Què és? Miri, 1.200, com sempre. Digui. Molt bé. I això? Per tu, pura. Agraïda, senyor Roig. L'agraït sóc jo. Surto rejuvenit i satisfet. Aquest és el nostre deure, fer que surtin contents. Apunti'm per d'aquí 10 dies. A veure, a la mateixa hora? Sí, és la que em va millor. Doncs anotat. Sí, si alguna cosa em pogués venir, ja l'avisaria per telèfon. Molt bé diu. Adéu, bonica. Passi-ho bé, senyor Roig. Ai, apa, tornem-hi que no ha estat res. Ja començo a estar cansada. Va, dona, va. És l'últim d'aquest matí. Bé, entrem. És... Entri. M'has fet esperar molt, dona. Doncs no serà perquè m'hi adormi. No, de llesta ho és. Però avui m'has fet esperar més que els altres dies.
Bon dia, senyora Rosaura. El desconec, senyor Lloret. Per què? És la primera vegada que el sento protestar. Tal com protestar, no. Però és que avui tinc una mica de pressa. I si no fos perquè ho necessito tant, cregui que me n'hauria anat. Ah, sí? I m'hauria deixat plantada. Mai. Jo sóc tot un home. Això no cal que ho digui. Pura! Que he dit alguna cosa maldita. Apa, passa, que si no et paressin els peus... És la joventut, senyora Rosaura. La bonica i alegre joventut. Aquesta potser ho és una miqueta massa d'alegre. No ho cregui. El seu parlar et reconforta. Doncs potser que parléssim una mica. Begués i marxés. I jo descansaria. Pura! Deixi-la dir. Anem. Anem. Aviam què em faràs avui. Oi, una cosa que ja vull dir. Vale, Deixi'm dir. ja et deixo. Ai, bé. De debò que és l'últim? Sí. No n'hi ha cap més. Fins a la tarda. Ah, molt bé. Vés, i no el facis esperar. Jo, mentrestant, vaig a mirar la saleta, perquè encara que vinguin d'un en un, m'ho deixen tot ple de puntes i de puros. Té raó. Ai, aquests homes. Jove! Ai! Quin esglai! Que es pot saber per on entrar? O per aquesta escala? Això és la sortida. Aquí no ens agrada que es vegin els uns amb els altres. Perdoni, però jo he cregut. Vostè és un fresc. No s'alteri. A mi m'han recomanat que vingués. I en veure sortir un home per aquí, he pensat que era l'entrada i he pujat. Doncs és la sortida. Ja li he dit. Sí, que no es vegin els uns amb els altres. I ho trobo molt bé. Naturalment que sí. Ja m'han dit que era una casa molt sèria. Sèria, acreditada i declarada legalment. Li prego que no s'enutgi. És la primera vegada i veurà. No cal que ho juri, no. És la primera vegada. Prou que es veu. Tant es nota? I tant! Caram, sí que té vista. Amb el nostre ofici, la pràctica ensenya molt. I amb els anys que ho fem, Molts no deu fer, perquè vostè es veu jove encara. sí, net. I perdoni el tracte. Anys enrere, les noies no estudiaven tant com ara. I jovenetes, ja es posaven a treballar. Però hi devia haver d'altres oficis, oi? Molts! Però, com que a mi m'agradava aquest, a 14 anys ja vaig començar. Caram, ningú no ho diria, perquè fa molt goig. Gràcies. Però això és una cosa que ho porta l'ofici. Tractant-se amb homes, més ben dit, amb senyors. Perquè això sí, a casa nostra tenim una parròquia molt escollida. No hi ve tothom qui vol. Ah, no? No. Aquí tots són senyors que no els ve d'un duro. I, naturalment, nosaltres no ens podem presentar de qualsevol manera. És natural. Bé, amb tot no m'ha dit qui l'ha recomanat i l'ha guiat tan malament. Haig de dir el nom? Jo crec que és el millor. Doncs... el meu pare. Molt bé, però com se diu el seu pare? Que no n'hi ha prou amb això. No, senyor,
T'he de dir el seu nom. I per què? Per la fitxa. La fitxa? Quina fitxa? La que li haig de fer. Així m'ha de fitxar? Com la policia? Ah, senyor. No, home, no. Fem la fitxa per a saber el que vol. I així sempre anem sobre segur. Vol dir? Naturalment que sí. N'hi ha que ho volen complet. Altres, amb un repàs, en tenen prou. I d'altres, a vegades, alternen entre una cosa i l'altra. Que em comprèn? No gaire. Però vaja, si vostè ho diu... Miri, jove, aquí donem hores convingudes. I... Fins i tot això? Toca ho sent. Miri, ara mateix no el podem atendre, perquè les noies estan ocupades. I vostè? Jo! Sóc la mestressa! Ja hi he fet prou anys. I crec que tinc merescut una mica de descans. I perquè veu tot això? I ho pujat a costa de molts suors. Ja m'ho figuro, ja. Per molt que s'ho figuri, mai no sabrà el que m'ha costat de poder-me situar. I per això ara em puc permetre el luxe de tenir unes noies que treballin per mi. I tot i amb això, no paro mai. Per això mateix, suposo que un de més no li vindrà pas d'aquí. No, de cap manera. Ja hi estic desentrenada, jo ara. A la millor li faria un disbart. Potser m'agradaria. I després no em pagaria. No, de cap manera. S'haurà d'esperar i no sé si cap de les noies li voldrà fer res. Llavors, què li sembla que faci? Tanta pressa li corre! És que aquestes coses, si no és pensat i fet... Sí, ja m'ho figuro ja. Per això mateix, o ara o mai. Home, tant com mai! Pensi que m'ha costat molt de decidir-me. I el seu pare, què hi diu amb tot això? Ell m'ha dit que em convenia molt. Però si vostè creu que no... Home, tots són gustos. Però jo diria que sí. Un bon repàs no li aniria pas gens malament. Jo crec que amb poca cosa en tindré prou. Ah, això sí que no. Mitges tintes no les fem. O tot ben fet, o res. Si vostè que hi entén ho diu... Vejam, què li agradaria a vostè? Per mi, com més curt millor. I com que és la primera vegada... Per això mateix, li fa falta tot complet. Veurà, farem la fitxa i posarem. Però vol dir que curtet. Esclar, home! On va amb això tan llarg? Que se'n veu? Hauria de ser curta de vista i gràcies a Déu encara hi veig. Esclar, i l'experiència? Què experiència i què romanços? La llargada, jove, la llargada! I cregui que no el favoreix pas gens. Doncs jo em creia que era normal. Vostè ho troba normal perquè ja hi està acostumat. No es preocupi. Amb una bona retallada quedarà nou. Una retallada, diu? Això sí que no. Però si ara mateix ha dit que ho volia ben curt. Una cosa és que ho vulgui curt i l'altra que m'ho vulgui retallar. Llavors, com vol que li fem? Doncs faci-ho com vulgui, però de retallar res. Jove,
No l'entenc. No l'entenc. Senyora Rosaura, escolti. Mira, vens bé. Com tens l'altre? Que mig fer encara. Procura enllestir-lo i vejam si pots agafar aquest. Potser amb tu s'entendrà més bé. Perquè el que és amb mi... Mira, vine que te'l presentaré. Ara encara sort que me'n toca un de bufó. Que el trobes bufó. Sí. A més, és jove. Ja era hora. Allà tu. Jo ja dec ser passada de moda. Tant com això. Ai, vine, vine que te'l presentaré. Jove, miri, aquesta és la pura. Malament! Què vol dir? Vostè pura, i jo que és la primera vegada? Millor, home. Així li faré el meu gust i tingui la certesa de que quedarà satisfet. Vol dir? Miri, fins ara mai ningú no s'ha queixat de mi. Bé, algú a vegades diu que vaig massa de pressa, però això no és un defecte, no, al contrari. I per què? Doncs, mentre les altres en fan un, jo n'enllesteixo. Oh, caram! I vostè diu que és pura? Sí, senyor, per servir-lo, i espero ser-ho molts anys. Doncs no ho entenc. Què és el que no entén? Doncs com pot deixar els clients satisfets? Aquestes manetes, les veu? Aquestes manetes ho fan tot. Amb les mans? Home, no voldrà que ho faci amb els peus? No, però... Miri, no es preocupi i vostè ho deixa tot per mi. I veurà que content que quedarà. Si vostè ho diu... Vaig enllestir el que tinc allà dintre i tot seguit m'agafaré a vostè. Vol dir que no estarà cansada? No es cansa mai. Aquí on la veu és una daina. Sí, però així tan seguits... M'agrada perquè és considerat. I, en veritat, una mica cansada sí que ho estic. Perquè aquest matí ja en porto 4. 4? Ai, de què se sorprèn? No, de res. A més, mira, 2, només han volgut una repassadeta. Ara, el que ha marxat. I aquest, bueno... Ho han volgut complet, oi? Ai, per sí. Però vaja, no m'espanta. I com que ho faig de gust. Ja ho suposo, ja. Però no obstant... Miri, jove, si es vol esperar i com a casa especial, mirarem si l'agafem. I si no, marxa i un altre dia demana hora. Així de senzill. Apa, pensat i fet. Doncs, si s'hi rumia massa i de la manera que el té... Bufa, vostè també ho ha vist? Home, no cal mirar gaire. I? No ho comprenc. Per més que miro, jo no en veig res. Perquè ja hi està acostumat i ho troba normal. I vol dir que no ho és? Home, això va a gustos. Si vostè ho troba normal, per mi no hi ha res a dir. La veritat és que fins ara així ho creia. Però després del que m'han dit, ja en començo a dubtar. No, home, no. Com vostè, n'hi ha molts. Apa, marxa, que deus tenir el client impacient. I avui ja estava nerviós perquè deia que tenia pressa. Una vegada allà dintre ja li ha passat tot. I ara l'he deixat escalfant-se. Ell sol? Què volia? Que l'escalfés jo? No, fillet, no. Ara el trobaré tan al punt que la feina serà perfecta. I li farà pagar complet, oi? Només mancaria. No,
Treballem a consciència i per això ho fem pagar. Apa, marxa, que ja m'hi entendré jo amb aquest jove. Oh, romansos! Què dius, home? Que romansos! Que m'entén? Ai, no, que no l'entenc. Doncs que amb vostè no hi vull tractes. Però, Calmis, calmis, senyora Rosaura. Calmis, que ja l'arreglaré jo. aviat ho dius, tu? Veritat, jove, que s'esperarà. És que jo... Ja torno. I no s'impacienti. Impacientar-me? Mira, després de tant de parlar, ja m'han passat les ganes. Per mi, millor. Ja pot marxar quan vulgui. Senyora Rosaura, calmis. Tot plegat no ha estat res. I ben net que sí. Caram, trobo que per tenir aquest ofici té molt poca paciència. Tinc la que em dóna la gana. Miri, jove, si ara se'n desdiu, ja no ho farà mai més i anirà sempre així. I què? Que vol dir que seria el primer? Tants n'hi ha com jo. Però per això anem tan bé. Mira, no s'hi pensi més. Ara ja és aquí. I quan es miri el mirall, una vegada acabat tot, és que no es coneixerà. Que gairebé m'esglaia. Marxa ja i enllesteix el d'allà dins. Però no el deixi marxar, pobre xicot. Ara ja és aquí. I miri, un mes o menys... Està bé. Ves, ja estic calmada. Bé, jove, ara vostè i jo ens entendrem. Sí, home! I què més? Com es veu que no m'ha vist bé? Té raó. Abans de fer-li la fitxa, el repassaré una mica. No juguem. Sap, jove, que és molt estrany, vostè, eh? De primer ho volia curt i ràpid. I ara... Sí, però comprengui. De primer vostè i després ella... Però jo no li faré res. Ah, no? La meva missió és la de mirar-lo bé per veure i aconsellar què és el que necessita. I després fer la fitxa. Apa, tornem-hi amb la fitxa. Es veu que quan agafa una mania no la deixa. Miri, sense fitxa no li farem res. Aquesta casa és molt sèria. I per ser la primera vegada, més que més. No li farem res. Doncs es té de fer. Vol que li digui jo ara? Senyora Rosaura, ai, perdoni, Digues, pari digues. el compte. Què li has fet? Avui tenia ganes de... No ho digui. I ara? Què li passa? Doncs que estic nerviós. Molt nerviós. Oh, això rai. Sí, rai. Amb un bon massatge quedarà com nou. Sí, això ja m'ho ha dit l'altre. Qui vol dir? La pura? Ai, un altre que s'ho creu. Què vol dir? Que en tants homes com han passat per les seves mans, dubto que en sigui. I de què? D'això de... I tant, sí senyor, que ho és. I reconeguda. I amb diploma i tot. Però què em diu? Amb això també donen diplomes? És que si no el tingués, jo qui no la voldria. Ja li he dit que casa meva és molt seriosa, acreditada. I reconeguda. Això ja m'ho ha dit abans. Doncs sembla que vostè en dubti. I això ja m'empipa. Ai, sí, no em dubti, perquè això és el que més l'empipa, Va, digues el que volies. Aquest jove ja m'ha fet posar nerviosa. I em sembla que per allà on t'ha vingut marxarà. Bé, no s'alteri. Ja no diré res més. Millor serà. Digues, Aurora.
avui mig servei. Té pressa. I quan surti li dirà el dia que vol tornar. Està bé. Ves. Vegem, jove. Vol dir-me el seu nom? És necessari? Imprescindible. Què hi farem? Però vol dir que... Jove, em vol dir el seu nom o què? Lluís Toret. Com diu? Si no l'he sentit. Vostè el que vol és que se n'enteri tothom. De debò que no l'he sentit. Lluís Lloret. Ah, Lloret? Què passa ara? Que potser no li agrada. I el seu pare es diu... Lloret? No falla. Ai, mare meva. Jaume Lloret i Romagosa? Com ho sap tan bé? Miri, la fitxa, home, la fitxa! Ho veu com serveix? Ai, no m'estranya gens que l'hagi aconsellat que vingués. Que el coneix. És un dels millors clients que tenim. Pobra mare! Què diu ara? La seva mare és una dona de sort? Oh, si vostè ho diu. Ai, ho dic i ho repeteixo. No totes les dones tenen un home tan delicat. El seu pare és el millor que hi ha. Si no és indiscreció, pot dir-me si ve molt sovint? Això no és cap indiscreció. Ve 2 vegades. Que cada mes? Què diu, Sant Cristià? Cada setmana. Oh, Samarela! Home, ja li he dit que el seu pare és molt delicat. I a més, la seva posició li permet... Aquest ritme no m'estranya gens que estigui delicat. El més segur és que caigui per terra. Home, no sigui exagerat. I sempre ho vol complet? No, alterna segons es troba. Ja. I mentre la mare dormint a la palla. Però si és un home tan polit, tan refinat, cregui que dóna gust treballar amb ell. Sí, ja m'ho he dit abans. Com aquell que res. És que vostè hauria d'estar orgullós de tenir un pare com el que té. A més, el que ha de fer és imitar-lo. Ah, naturalment. I vostè anar cobrant. No voldrà pas que li fem de franc, oi? Home, venint tan sovint, ja li podíem fer una rebaixadeta. Què aquí? Nosaltres cobrem la nostra feina. I com que és feta a consciència, mai ningú s'ha regatejat res. I el seu pare, menys que ningú. Aquí no regateja res. I a mi no para de dir-me que sóc un malgastador. És la joventut. Se'ls ha de parar els peus. Perquè molts com vostè, que ja s'ho han trobat tot fet, no donen importància al diner. I cregui que en té molta. Per vostè ja veig que en té molta d'importància. Ja veurà. Una ha de pensar en el dia de demà. Però no obstant això, i en atenció al seu pare, amb vostè ens hi mirarem perquè surti satisfet i també sigui un client de la casa. Vol que li sigui sincer? Digui, digui. Doncs jo em creia que era arribar i moldre. I amb tanta xerrameca i tanta estona d'esperar, ja m'han passat les ganes. Vejam, vejam. Deixi'm donar una ullada. Ni s'ho en pensi.
No sigui tan nerviós. Estiguis quiet. Si no, no li podré mirar. Vostè a mi no em mira res. Home, diguis quiet. Però escolta'm. Encara aquí? Sí. Que ja està. Sí, ja surt. Jove, li restaré agraïda si passa un moment en aquella sala, que tot seguit el cridarem. El millor que puc fer és anar-me'n. De cap manera, i essent fill de qui és encara menys. L'hem de tractar més bé que ningú. I de qui és fill? Del distingit i amable senyor Lloret. Què em diu ara? Mira quina relíquia. Que també el conec. I tant que el conec. No és client meu. Alça, alça. Pel que vaig veient, aquí és famós. No és que el conegui molt, però sí que el conec. I tant. I de qui és client, si es pot saber? És client fixo de la Pura. Ah, també? Què vol dir també? Pel que vaig veient, aquella no en té mai prou. I després del pare, vol el fill. I no m'estranyaria gens que demanés l'Esperit Sant. Jove, compta'm el que diu. Amb el que dic i amb el que vull fer hauré d'anar amb compte. Aquella, com vostè diu, té un nom. I per cert, que encara que és molt alegre, em fa honor i prou. Miri, passi aquí, que tot seguit el cridaré. Sí. Bueno, està aquí, però s'està aquí. És molt estrany aquest jove, Creu que si no m'hagués dit de qui era fill, et juro que l'hauria tret amb penes. Ai, quin dia. Quin dia. Què és, senyora Rosaura? Avui baratet, 800 pessetes. És que tinc tard. Més ben dit, se m'ha fet tard i tinc hora al dentista. Sent així, No n'hi ha prou en cuidar el cos. Hi ha altres coses que també compten. ja ho pot dir ja. I la boca, fa tanta falta. Digui-m'ho a mi, estic passant uns dies. Ai, doncs apa, senyor Miquel, que no li passi l'hora. Té, bufona. Vol dir que m'ho mereixo avui? Tu no tens la culpa. Que jo tingui pressa. Apa, pren. Gràcies, senyor Miquel. M'apunto per un altre dia. Sí, el dimecres de la setmana que ve. A la mateixa hora. Em sembla que podré aguantar, no? Oh, i tant. Ja pot comptar que sí. Tal com jo l'he deixat. No 8 dies. 15 i tot, i amb tranquil·litat. Bé, doncs, fins dimecres de la setmana que ve, Faci-ho bé, Faci-ho bé, senyor Miquel. Barrut! I ara, què li passa ara? Què fa? Però que és boig. Sí, és que si no ho veig i ho sento, no ho crec. Però què és el que ha vist? I què és el que ha sentit? El barrut que acaba de marxar. Però què ha dit? Acaba de sortir i ja diu que no sap si podrà aguantar 8 dies. I a vostè què li importa? Com si vol tornar demà? Sí, naturalment.
mentre vostè anà omplint el calaix. Jove, a vostè tot això res li importa. Res no m'importa, té raó. Però la veritat, hi ha coses que indignen. I més en pensar que el meu pare és un d'aquests. Jove, vostè es descontrola molt aviat. De seguida perd el respecte. Així és que moderis. Ja ho diu vostè, ja. Ai, papa, estiguis quiet. Que li mirarem a veure què li podem fer. O si no està quiet no li podrem veure. Aurora, a veure. Ui. Ai. Què et sembla, Aurora? Jo li tallaria. Ja m'ho suposo que a vostè li sap greu. Però cregui, una bona tallada no li aniria malament. A mi tu no em talles res. Jove, però que no veu que com més es talla, torna a créixer. Com diu? Però que no sap que com més es talla, més creix i més s'enforteix. Clar. O jo sóc boig, o vostès no sabeu el que dieu. Jo ho crec, ho sapiguem el que diguem, home. No tenim pas poca experiència. El que teniu és molta cara dura. Jove, faci el favor. Ni favor ni romansos. A mi vosaltres no em talleu res. Però si és pel seu bé. Doncs no i no. Tal com està a mi ja m'agrada. A vostè li pot agradar, però li està horrible. I una bona tallada, no li aniria fet malament. Apa, acompanya l'Aurora. No, a mi ningú em talla res. Però jove! Assassines! Assassines! No tallareu res! Ai, però si està bon! No l'he vist enlloc. Talment l'hagués empassat la terra. Ai, Déu meu! Aquest noi ens portarà un trastorn! I gros! No haurà fugit per l'escala? Jo crec que no. Però si no el trobem a cap departament. Vol dir que està bé del cap, aquest noi? I jo què sé? Vaja, un brugell. No sé pas per què l'ha fet venir el senyor Lloret. Dona, com a convenir-li, li convenia, Però si és tan estrany... Ens havia d'haver previngut. Això sí, avui mateix no li costava res d'avisar-lo. Ara, quan surti, li diré que m'expliqui per què ha obrat així. Vagi amb compte, senyora Rosaura, que vostè ara està molt nerviosa. I pensi que el senyor Lloret és un dels millors clients. Tot el que vulguis, però el que estem passant... Tanqui la porta de l'escala, que no s'escapi. Almenys fins que aclareixi el que li passa i per què es comporta d'aquesta manera. Mira, estic tan nerviosa que si ara la repleguem... Reina Santa! Ai! Correm, Aurora! Senyora Rosaura! Senyora Rosaura! Pobra de mi! Com deu ser ara? Ai, què t'ha passat? Què t'ha passat? Aquest jove és boig! Ai, no cal que ho juris! Ja ho deia jo. Ja no entès! L'he tancat!
boig! Oh, enxufat! Si no és que se l'enxufi ell. Pura. Sí, pura, pura. Sap l'ensurt que he tingut. Però què ha passat? Mira, ha entrat tot sobtadament, se m'ha tirat al damunt, tot cridant. Tu que ets pura, no deixis que em tallin res, no vull que em tallin res. Mira, no ho comprenc. A nosaltres tot ha sigut dir-li que li tallaria, com dir-nos assassines! Assassines! I ha sortit corrents. Cregui que la cosa no ha acabat aquí. Ah, no? Encara n'hi ha més? Conta, conta. M'ha començat a i a patronejar com un boig. Alça, alça. Sempre estàs de sort, tu, Sí, pots fer broma, però jo he hagut de treure'm-el de sobre com he pogut. I el senyor Lloret on era? A la sauna. Encara sort. Així que l'has deixat al departament dels infraroigs? Ja em diràs tu què podia fer. Una vegada que et surt una ganga i el tanques. Ja m'hauria agradat veure't amb aquesta ganga. Mira, per mi te'l regalo. Està bon, està bon! Ai, i el seu pare aquí? Què li direm? Mira, la veritat, si té un fill boig, que el tanquin, Ai, Que no m'aguanto. sembla que s'hagi calmat. De moment, no crida, que ja és alguna cosa, Ens anem-hi totes tres i l'obrirem, perquè jo sola m'hi penso totes tres, Sortirà com un mal esperit, però el que és a mi no se m'escapa. Però què fa ara? Mira, tancar i guardar la clau. Això. Sí. Aquest noi no s'escapa. I s'esperarà fins que surti el seu pare i ens expliqui el seu comportament. Però em sembla que embolicarà la troca, Més del costat. A un s'ha vist enviar un noi així, sense consultar ni demanar hora. I després que es comporti d'aquesta manera. No i no. Aquesta casa és molt sèria. I així s'ha de continuar. Anem. Va. Maleït sia, aquestes dallonses m'han tancat. Però si es creuen tallar-me res, van llestes. On m'amagaré? Sembla un laberint, aquesta casa. Tots són quartos i quartets. Però això sí, a tots hi ha un llit. O millor dit, jo diria que són lliteres. I encara no sé qui m'ha obert. Jo era aquí dins, Però això no l'he trobat. Ja tornen! No es donen mai per vençudes. Quan busca per l'altre cantó, deu ser allà. Escolta, però algú el deu haver obert. Que no has dit que era allà. Aquí només queda el seu pare. I on has dit que era? A la sauna. Així no falla. El seu pare ha sentit els crits i com que tot el molesta, ha sortit, l'ha obert i se n'ha tornat a la sauna. Però aquest boig on serà ara? Sí. A lo millor amb el seu pare. Calla, calla. Sembla que et diverteixi tot això. Vols dir que El soroll ve d'allí. Ara sí que el tenim, perquè d'allí no pot sortir. I més ben dit si la porta de dins és tancada. sí que ho és. Ja que quan ha vingut el senyor Lloret, com que era l'últim d'aquest matí, doncs jo he anat a endreçar i he tancat. Va, anem. Doncs anem. Però a veure, Anem. que no s'escapi. Passi. Sí. Deixeu-me! Deixeu-me, bruixes! A mi no em tallareu!
jove? No em dóna la gana. I no deixaré que em talleu res. Senyor. Però per què crida tant? Qualsevol diria que el volem matar. Quasi, quasi. Total, per escurçar-li una mica. Ni una mica ni gens. Poca vergonya. Li plantificaré una bufetada si no calla, Calmis, calmis. Si no vol que li tallem, no ho farem. Ah, no? No. No, aquí no fem mai res si el client no ho vol. És veritat això que diu? Naturalment que sí. Apa, segui i tranquil·lisis. Sí. Ho diu molt aviat, vostè. Ai, però un bon ensurt que m'han donat. Em sembla que no n'hi ha per tant. Per més. Pensi, si me l'arriben a tallar. Res no hauria passat. Oh, vostè no, però a mi... I a vostè tampoc. Però que no ho veu que li convé. Oh, romanços! Està bé, home, està bé. Segui. Si no ho vol, el deixarem tal com està. Naturalment que vull que estigui tal com està. Baixo un entossudiment que han agafat vostès en voler tallar. Que no saben fer altres coses. Moltes. Doncs en qualsevol em conformava, menys em tallar. Veurà, en el nostre ofici sempre mirem pel bé del client. I en el seu cas hem cregut que el millor era tallar. Que s'ho cregui! Prou! No hi tornem res. Ja ens ha armat prou gresca. Si ja li he dit abans que és una casa molt sèria i aquests aldarulls no ens convenen. Sí, vostè ho ha dit i ho ha repetit. Però ara jo ja no ho crec. Jove, vostè m'ofèn. Doncs ho sento. Però estic nerviós, molt nerviós. I miri, li agrairia que m'obrís la porta i em deixés marxar. Oh, però i com ho sap que està tancada la porta? Oh, perquè mentre vostès buscaven per allà dins, jo he provat de sortir. Però han estat més llestes. Miri, jove, vostè aquí ha vingut recomanat pel seu pare, oi? Sí, però és igual. Oblidi-se'n. Perquè ben segur que el meu pare no sabia on anava. Què vol dir amb això? Que la saben molt llarga, vostès. Però a mi no me la claven. Jove! Ai, Déu meu, a mi no sé què m'agafarà. Calmis, senyora Rosaura. Calmis. Miri, sàpiga que el seu pare aquí a aquesta casa el respectem molt, Així a ell no li han tallat mai? Sempre que convingui. Què diu? Que li han tallat més d'una vegada? Tantes que pot tenir la certesa que si no mirem la fitxa no ho podem dir. Pobre pare! A bon lloc ha caigut! Escolti, jove, sap que m'està acabant la paciència? Nosaltres, si el client no ho demana, no li tallem res. Aquí estem per a servir-lo i el que demana se li fa. Però és possible que el meu pare hagi demanat que li tallin. I per què no? Si a ell li agrada curt. Però segur que la mare no. Això a nosaltres no ens importa. Té raó. Nosaltres no ens hi fiquem amb la vida dels clients. El seu pare i la seva mare deuen discutir les seves coses i allà ells. Si a la seva mare li agrada llarg i el seu pare curt, és cosa que a nosaltres no ens importa. Ja m'ho crec, ja. Pel que vaig veient, vostès amb això de l'escurçamenta hi tenen la mà trencada. Home, tot ho fa l'experiència.
I vostè és pura, oi? Sí, senyor, per a servir-lo. Tu a mi, maca, no em serveixes per res. I menys per això. Tingui més modal i més respecte. Miri, senyora, perquè vostè deu ser senyora, oi? Sí, senyor. Tot una senyora, aquí deu tots els respectes. No discutim, perquè d'això hi hauria molt de què parlar. Què vol dir? Que em deixi marxar, perquè n'hi diria de gruixudes. Ara menys que mai. Vostè s'espera aquí que surti el seu pare i ell ens explicarà el seu comportament. Vostè és un desvergonyit. No insultem. Senyoreta, pura! El pare! Mica fora! Vostè no es mou d'aquí. Vaig, senyor Lloret! Home, què ha pensat? La primera de la meva vida. I tot per aquest ximplet. Què vol dir, ximplet? Miri el que sent. I no li dic més, perquè no sé quin sant m'aguanta. Un sant amb vostè, eh? No em faci riure. Rigui. Ximple, animal. Para el carro, maca? Sàpiga que des de que faig aquest ofici mai no havia descurat cap client, i menys de la categoria del seu pare. De com vostè ha entrat aquest matí per on no devia fer-ho, que tot va de capgirell. I si tots els que venen aquí tinguessin 2 dits de seny, haurien de plegar. Però que no el sentiu! Per quins aprets! Animal més que animal! A mi no m'insulti, eh? I vostè no m'amenaci, perquè cridaré la policia. Que no m'amenaci? Em sembla que no miraré si és senyora o el que sigui i li giraré la cara del revés. A mi! Sí. A mi! Ai, Déu meu! Ai, que no sé què m'agafa! Ai, que no sé què m'agafa! Ai, Calmis, que ja sap que el seu cor no vol aldarulls. Miri, com m'aguanta, i no li espino el nas. Tu a mi? No em faci riure. Oblidaré que sóc dona i li trencaré la cara. Com quedem? Que ets dona o pura? Surti d'aquí, mamarratxo. Aquestes tenim? I tot perquè no m'he deixat tallar res. Primer li canto el mico que vostè. Senyora Rosaura, que no li passa. no. I no sé pas què m'agafa. Senyora Rosaura! Ai, Déu meu! Senyora Rosaura! Torni amb si. Pura! Què? Senyora Rosaura! Senyora Rosaura! Allò que no m'estava. Ai, vaig a cercar l'ampolleta. Rosaura! Ximple! Animal! Pepe! Que si s'ha mort, jo no en tinc la culpa. Calli! Doncs no m'insulti! Senyora Rosaura! Senyora Rosaura! Ai! Que no respon. No! Però el seu pare sí. I ara no hi puc anar. Ai, senyora Rosaura. Noi, no em pensava que la cosa pogués anar així. No pensava. El no pensar fa burro. Para el carro, maca? Que de dir paraulotes jo també en sé. Ai, senyora Rosaura. Ai, mestre. Noia, no la trobava. Olori. Això ho oloré. Respiri fort. Miri. Va, dona, respiri. Ai, senyor. Que li agafa sovint. Mateix del cor. I no pot tenir sobresalts ni excitacions.
Ja. Per això ella té cura de la fitxa i cobra, oi? Ella és la mestressa i fa el que li dóna la gana. Està bé, està bé. Sembla que li torna el color. Voleu dir? Sí, sembla que li passa, Apa, apa, dona! No s'ho prengui així! Que si no m'ho talla a mi, ja ho farà amb un altre! Calli, que no li senti la veu. Té raó, té raó. Home. El so de la seva veu l'excita. Senyora Rosaura, senyora Aurora, aquesta vegada l'ha agafada ben forta. I l'altre que s'impacient. Ja hi vaig, senyor Lloret. Marxi. Faci el favor, calmis una mica, que tot seguit estic amb vostè. Ja m'ho has dit dues vegades, que estic perdent la paciència! És un cas urgent i ara no el puc deixar. Ai, però li prometo que de seguida estic amb vostè. I amb un 3, si no res, acabo amb vostè. Com? Que acabarà amb ell? Clar, Que pensa matar-lo? estem a poder si no s'aguanta. Que Aurora, que no torna amb si. Jo diria que sí. Almenys respira més assossegada, I si cridés el metge? Si m'ho permeten, i sense crits, Què vol fer-li? Aviam, no tingui por. Només vull escoltar-li el cor, per què? perquè hi entenc una mica. I com no ho ha dit abans? Perquè encara no obro la boca i ja m'insulten. Va, vaja, corri. Almenys faci quelcom de bo. Traure'm l'aigua clara. El ritme és normal. Vol dir? Més que el cor, jo diria que això és dels nervis. I com ho sap vostè? Perquè a mi em passa el mateix. Ah, sí? Doncs ja li podia haver agafat a vostè en comptes d'ella. Caram, quina mania que em té. Manies poc, però va, què podem fer-li, digui? Veurà que aviat li passa. Ei, què li vol donar ara? Sí, no seran metzines, oi? De vigilar. Calli. Tingui, doni-n'hi una i veurà com tot seguit torna en si. I com li fem empassar? Sí, perquè Porti una mica d'aigua. Vaig. això vol dir que li farà efecte. És que la veig tan malament. Ai, pobra dona. Doni, Aquí la té. Té, Aurora, tu li dones? mirin d'obrir la boca i li posen la pastilla. I tot seguit li faré beure l'aigua. A veure, senyora Aurora, Obri la boca. Ara. Una mica d'aigua. I ara què? No tardarà gens a fer un sospir. Sí que n'està assabentat. Ja els hi he dit que a mi em passa tot sovint. Per això porto les pastilles al damunt. Sí, però si no es posa pas un rètol... Encara que no li sembli, Sí. porto una targeta que diu el que s'ha de fer si m'agafa fora de casa. Quan ens hagi enredat. Per qui m'ha pres? Amb la vida no hi jugo jo. Ja retorna! Ja retorna. Encara sort que n'han sopegat una, Què m'ha passat? Quin esglai que ens ha donat. Oi que es troba més bé ara? Però què m'ha passat? Que s'ha desmaiat. Ai, el cap em roda. Tot seguit li passarà. Sort n'hem tingut d'aquest jove que... Que encara és aquí! Calmis. Sí, calmis.
que aquesta vegada sort n'hem tingut d'ell. El seu comportament és el que m'ha provocat el desmai. Però ara es troba bé, veritat? Del tot. No. Però... Ara sent com una sensació de buidor, oi? Sí, com ho sap vostè? A mi també li passa. Diu que això són els nervis. A vostè? Sí, senyora, sí. Encara que no li sembli, a mi em passa el mateix. Pateix del cor, potser. No, segons això ell diu, són els nervis. Vol dir que... Veurà, jo no sóc metge, però pels símptomes... Ja podria ser, ja. Perquè cada vegada que em poso nerviosa, em sento com una mà que m'agafa aquí. No em dubti, el mateix que mi. Pot tenir la certesa de que són els nervis. Apa, senyora Rosaura, animis que no ha estat res. Sí, dona, tot plegat no ha estat res. Esclar, com que no li ha passat a vostè, no ha estat res. No cregui, no, que poc m'ha faltat. El més petit esglai. O bé una excitació. I ja estic. Catacruc. Catacruc. Sí, senyora, sí. I a terra. Es pot saber què passa aquí? Senyor Lloret! Verge Santa! Però què passa? Que no ho veu, puede ser. El meu fill! El seu fill i amb el catacruc. I la senyora Rosaura amb el catacràs. Però es pot saber què fa el meu fill aquí? A aquestes hores? Diu que vostè l'havia recomanat que vingués. Sí, és cert. Perquè li convenia. Doncs ja ho veu, aquí el té. Noi! Noi! Ajudi'm, pura! Cerqui per les butxaques que ireu portar les pastilles. Prou que ho sé. Què vol dir posar? Que potser hi ha... Ah, no, en ell no, però la senyora Rosaura sí. Feia sols un moment que ell mateix les ha fet prendre a la senyora Rosaura. Ara Però... I per què s'ha desmaiat? Per culpa d'aquest ximplet que té per fill. Aurora, compti'm el que diu. Sí, compta, però ja ho veu. Prou i massa, que ho veig. per això no venien. Bé, que troben les pastilles o no? I doncs no. No veig res, diu. Mira, aquí sobre el mostrador són. Sí, esperi. Va, porta. Ai, senyora Rosalba. Obre-li la boca i doni una, va. Ai, esperis que portaré l'aigua. Porta l'aigua. Aquí. Fill meu. Veu. Fill meu. Sí, fill meu. I els altres que rebentin. Aurora. Ah, és que no compta la senyora Rosaura. Tot seguit, dona. No penso pas abandonar-la. Porta la pastilla. Porta. La pastilla. Que se l'han passada. Ho veig. Sí. Apa, senyora Rosaura. Despertis. Sí que s'espanta per poc. Total per veure'm així. Filleta, vostè m'ha deixat ben abandonat en les saunes. He hagut de sortir jo sol. Perquè de no fer-ho, a hores d'ara
estaria dissolt. I després començo a cridar i sempre em responiu el mateix. Naturalment, de primer per culpa del seu fill i després el desmai de la senyora Rosaura. Però què li ha provocat? Aquest fillet tan bonic que té. El meu fill? Però si és incapaç de matar una mosca? Mira, pobret, quina cara que té. Molt gruixuda que la té. Aurora, m'estàs faltant el respecte. I això no ho tolero. Si no fos que el meu fill està així... El seu fill així. La senyora Rosaura així. I vostè, de don Joan Tenori. Aurora? Per favor, Aurora, calma't. Al capdavall el senyor Lloret no en té la culpa. Si no l'hagués recomanat... Gràcies, dona. Després que us faig propaganda. Miri, vostè ens havia d'haver avisat que el seu fill no hi era tot. Com? Que el meu fill no hi és tot? Calmi, senyor Lloret, calmi. Però vostè no sap la que ens ha rebut. Tot això, sí. Però si és tan tímid. Oh, no. Això sí que no, Què vol dir? Que de tímid, res. Vostè no sap com se m'ha tirat al damunt meu i com em petonejava. Senyor. Què em diu? El meu fill! Sí, aquest angelet que té aquí als seus braços. Si no que ho dius tu, no ho creuria. Vagi dient que és tímid vostè. Sí que li tarda a passar. Tot seguit farà un sospir i com si res. I la senyora Rosaura el mateix? Ai, vol dir que li passa? Ai, jo el veig molt blanc. Ai, no ho sé. No, Cridaré el metge, ara sí, el dim és normal. Ja tarda massa. Ara ja torna amb si. Oh, i a ella també li passa. Oh. Sí, sí, ja retornen. I el meu fill també. Calma, que tot plegat no ha estat res. Exactament. Res? Ah, no ho sé, però això és el que ell deia. Lluís! Lluís! Fill meu! On sóc? A la Xina comunista! Pura! No ho hauria dit mai! És que estic molt nerviosa, Molt nerviosa! Procura calmar-te. Home, és que... On sóc? Veiem què li respon ara! Semblen rellotges de repetició, Mira, doncs deixa'm a mi, perquè avui no et conec. Mira. Senyora Rosaura, que ja li ha passat. Ai, sí. Ho veu? Quin esglai. Noi! Pare! Una mica. Si em coneixes, és que ja ha passat tot. Apa, procura aixecar-te, perquè devem fer una fatxa els dos aquí. Ell en té la culpa. Pura, Digui'm, que encara és aquí. qui dels dos? El senyor Lloret. Sí, home, sí. Sí? Xeca. Encara és aquí. El pare i el fill. I l'Esperit Sant. Aurora, prou. Mira, és que no puc, Si no vol mirar, no miri, senyora Rosaura. Però així és que li hagi passat tot el meu fill, anirà a vestir-me. Que també? Sí, senyora, sí, també. Ja ho he dit abans, ja. Li agafava. Aixeca't. Però el que no comprenc és que li hagi agafat de veure-la a vostè. Home, potser l'esglai de veure-me així, però amb alguna cosa em havia de tapar, no? Sí, esclar. Apa, noi, aixeca't. És que no puc! Ara li farem una mica de... Fes un esforç, home. Que bé que quedarà. Pura, que em pot ajudar.
Sí, per què no? Aurora, vine un moment. I venta una mica, perquè si no l'aniversari el mareig. Va, ajuda'm, pura. Jo em marejo, jo. Grossa. Aixequem-lo. Aup! Aup! Oh, renoi, que és pesat. Que ho dius en segones, això? No, home, no. Veu, tots estem nerviosos. Oh, és que el cas és per sucar-hi pa. Doncs procuri en fer força, que no li caigui el llençol, perquè llavors, en vez de sucar-hi pa, haurem de beure vi. Aupa! Ui! Ara! Que el tingui. Posa-lo aquí. Home, Què, noi? Ja estàs millor? Sí, pare. Jo vull marxar d'aquí. Home, tot seguit ho farem. Espavila't del tot i aquí no ha passat res. Ai, que t'ho creguis. Què vols dir? ho veu? Ja hi tornem. Però què et passa, noi? Que no t'han tractat bé? Ai, si tu ho sabessis. Jove, no hi tornem. Que per un sol dia ja està bé. Ja ho veu que no em resten forces. Ara no, però abans. Abans què? Sí, a veure, Pare, tu hi vens molt aquí, oi? ja hi torna. Home, sempre que em convé. I la mare? I la mare. La teva mare què? I la mare. Vols dir que ella... Mira. La teva mare no és pas de l'ofici? Oh, i que Déu no ho vulgui! Mireu, jo en aquest noi és que l'espanyaré, eh? Jove, qualsevol diria que el nostre ofici és una cosa vergonyosa. Per vostè potser no. Clar que no. Perquè amb la tranquil·litat que ho diuen... Ho diuen i ho fan. I tu no saps prou bé que et deixen. Bé. Pare, Digues, fill meu, quantes vegades te l'han tallat? home, n'he perdut el compte. Què? Que n'has perdut el compte? Sí, que és que té cap importància. Mira, un cop tallat, quedes fresquet i rejuvenit. Però què estàs dient? Noi, em sembla que parlo prou clar. I per això m'has fet venir aquí? Sí, i per cert que et vaig dir-te que havies de demanar hora. Això és el que li hem dit totes. I tu creus que jo m'haig de deixar tallar? I ben curt, tal com jo li deia abans. Doncs a ell li podeu fer el que li plagui, però a mi no. Sí, home. No. Si només serà una estirorada. Pare! Sí, home, sí. Ja n'hi ha prou de pare a pare. Home, Sembla que no sàpigues dir res més. però... Apa, Aurora, entre la pura acaba amb mi, tu li talles. No. Això mai! Això mai! Fill, què et passa, noi? Entonces era... I tot per un ximplet. És tot un cas, aquest xicot. Però tu has vist com fugia del seu pare. Oh, i els crits que feia de... Talla no! Per mi ja s'hi pot fer trenes. Mira, el que vull és que li passi aquest altre catacup i que marxi. Ai, sí. Però veuràs d'acabar el senyor Lloret, no? Avui que no s'ho cregui. Ja li diré que torna un altre dia. Mira, estic més cansada que una mula traginant pedres. Ai, sí, noia, sí, noia. Que marxin
I així podrem anar a dinar a aquestes hores, amb tranquil·litat almenys. Què t'agafa tu ara? Pobre senyor Lloret, on t'has fixat amb la fatxa que feia? Ai, sí! A la terra que ha publicat amb un llençol! Oh, sí! Ai, mira, la veritat és que estava tan nerviosa que quasi no me l'he ni mirat. Semblava un moro demanant el pa! Home, no serà tant! Que no? Jo crec que fins i tot ell se n'ha adonat, Pobre home. Avui sí que en té per dir-ne una de fresca. Perquè l'he ben abandonat, No, i a la fi, tot ha estat per ajudar el seu fill. I ja saps què diuen, que els pares s'han de sacrificar pels fills. I és ben estrany, ja, que d'un senyor com és ell n'hagi sortit un fill tan ximple. Oi, sí. Però no li diguis pas a ell. Ja has vist com s'ha posat quan jo li he dit. Es veu que ell no li troba tant com nosaltres. Deu ser la força de la costum. I ara on és? Ell vestint-se, mentre la mestressa vigila aquell neuròtic. Oh! Només falta qui serà ara. Oh, quin peix, que no puc aixecar. No contesti. Oh. Mànim? No. Ai, perdoni'm. No volia cridar així. No. Ara ja és tancat? Impossible. I la tarda ja és completa. Com diu? Ai, esperis que ho consultaré. Engega-la a fer punyetes. A aquestes hores. A veure, hem d'anar a dinar. Aquí. Impossible. Miri, fins al dia 16 no hi ha hora lliure. Ho sento. Però la senyora Rosaura ara no hi és. Així que l'apunto. Ai, sí senyor. Molt bé. Sempre al seu servei. Sobretot. Es deuen creure que som màquines i que no tenim dret a anar a dinar. I tant. Qui era? Qui era? El senyor Rivera. Vaja un altre. Aquest sempre es pensa que sols estem al seu servei. Deixa'm-la apuntar, que si no després Sí, dirà apunta. que no fem mai a les Això mateix. coses que no. I avui en aquesta casa ha estat molt descurat aquest servei. Però no per culpa nostra. No obstant, li demano mil excuses. No són pas excuses el que vull, sinó explicacions del que ha passat aquí. Què més voldríem nosaltres? Com diu, a casa no ho sap? L'únic que li podem dir és que tot anava com sempre. Fins que aquest fillet tan rebufó que té ha enterat per aquesta escala. Per la sortida? Com li dic? No ho entenc. Ni nosaltres, tampoc. I esperàvem que vostè ens ho expliqués. Jo? Oh, naturalment. I si no l'ha recomanat? Bé, sí, però això no explica l'altre. I quin matí que ens ha donat. Però si és un noi tan tímid. Romansos! Ja li he dit abans que de tímid res, Vostè vol explicacions, i nosaltres també. Però què ha fet aquest fill meu? D'Àngel, res de res, Abans ja li he dit que m'ha petonejat. Però el que em sembla que no li he dit és que mentre vostè era a la sauna, ell ha entrat com una trompa a l'altre departament. Se m'ha tirat damunt meu i... I què? Miri el que sent. I m'ha clavat un pessic. Miri, aquí, ho veu, aquí. Vaja, i abraçant-me em anava dient com un foll. O ara o mai! O ara o mai! El meu fill ha fet això!
que es pensa que dic mentida, jo. No, no, ja m'ho crec. Però no ho hauria dit mai. I què volia? I jo què sé, prou feina he tingut per anar-lo empenyent fins que l'he tancat al departament dels infraroig. Així que era ell el que donava aquells cops. Bram, en aquí només quedava vostè i ell. Qui es pensava que era? Què sé jo? Algun altre client que viu abandonat igual que mi. Senyor Lloret, em sembla que sempre complim, Sí, sí, però... El que no sabem és com ha pogut sortir. Això? Vosaltres no, però jo sí. Vostè? Naturalment. He estat jo. Però si era la sauna... Prou que ho sé. A bon lloc m'heu abandonat. Perdoni, però ja sap el motiu. Ara sí, però llavors no, que no el sabia. I naturalment, pensant que era un altre client que havíeu deixat a mig fer, llavors he sortit de la sauna, l'he obert i sense mirar res més he tornat al meu lloc. Doncs ja veu la Carme. Jo? Vostè no, el seu fill. Cada vegada ho entenc menys. Jo l'havia recomanat perquè me'l poséssiu una mica decent. Però no entenc aquest rebombori que ha mogut. Quan li hagi passat, la senyora Rosaura li explicarà més bé que jo el que li ha passat. Un noi tan quiet, tan prim mirat. Vaja, que no ho entenc. Nosaltres tampoc. Però i com és que l'ha deixat amb la senyora Rosaura? Bé m'havia de vestir, no? Sí, però... Sí, però si es desperta i la veu amb ella, de segur que li torna a agafar, perquè talment diria que el volem matar. Teniu raó. Vaig a veure si ja li ha passat. Encara que ja hi estic acostumat. A casa, quan li agafa, li donem la pastilla... I ja no pot tenir fills. Aurora! Ai, perdoni, perdoni. És que no sé pas el que em dic, I tot això és obra del seu fill. Expliqui, senyor Lloret, expliqui. Doncs com li deia, li donem la pastilla, el posem una estona en llet i al cap de poc ja surt com si res. Doncs sí que està lluït. Digui que té una relíquia. Filla meva, els fills són com la loteria. Toca qui toca. Doncs sí que li ha tocat un joc ben bèstia. Ai, perdoni, perdoni. No volia dir això, Sí, sí, ja veig que estàs... Sí, és que... Bé. Cregui que avui aquí tot marxarà a mitges tintes. Pare! Hola, noi! Què, ja t'ha passat? Me n'alegro. I nosaltres també. Així el perdrem de vista. Aurora! És que si no marxen, no podem anar a dinar. Paciència, dona, paciència. Tot arribarà. Així ho espero. Però passa, home, passa. Què fas aquí dins amagat? Passa, Passa i seu. És que... Seu. Segui, home, segui. Que tenim ganes de plegar. Qualsevol diria que tens por. Què hem estat explicant aquestes senyoretes? Diu que has mogut tant d'enrenou. Jo no! Elles! Nosaltres! Aquesta sí que és boja. Només ens mancava sentir això. Tranquil·les, tranquil·les. Aviam, Lluís, explica'n. Pare, Noi, acaba d'una vegada.
Només saps dir pare, pare? Per què hi vens tan sovint aquí? Perquè, altra vegada, doncs hi vinc perquè em convé. I la mare? Altra vegada! I a la teva mare aquí no hi pot venir. Aquí només tenim especialitat en homes. Vostè calli, perquè presumim molt de pura per aquí i pura per allà, i d'això res. Quina mania! Que és que no li agrada el meu nom. Ni m'agrada, ni m'importa saber-lo. Ho veu, senyor Lloret? Ja hi tornem, no hi ha modo. Jo sí que m'entenc. Doncs miri, si s'entén, balli, perquè fins ara ens ha fet ballar nosaltres. Home, Però es pot saber què ha passat d'una vegada? Fins ara res. Però podia haver passat molt. Què dius? Pare, aquesta casa no et convé. I ara? Què saps tu si em convé o no? Jo crec que la mare... Noi, prou! Blai, Deixa la teva mare tranquil·la. Ella també va allà amb vol. I jo mai li he dit res. Què dius? Que ella? Que és que no té el mateix dret que jo. Però jo ja us tenia per un matrimoni model. Caga! I ho som! Sí? Un matrimoni ben avingut i modern. Potser massa modern. vostè tindria que estar satisfet que els seus pares visquin tan bé. I vostès encara més, oi? A nosaltres, la vida particular no ens interessa, Naturalment. El que els interessa és que vinguin aquí. I si pot ser sovint. De què viuríem, si no? Oh, del treball, que és cosa honrada. Oh, i doncs nosaltres què fem? Que juguem? Que es pensa que és descansada la nostra feina. Doncs no, senyor, és molt pesada. Sap? Caram! Mai no hauria sentit queixar-se així. Com pot comprendre, senyor Lloret, no estaria gens bé que ens queixéssim, ja que la nostra missió és que el client surti content. Però, si tantes coses ens diu el seu fill, bé hem de defensar-nos. Amb això tens raó. Tinc raó amb això i amb tot el que he dit abans. A més, és cansada, sí senyor, però a mi m'agrada i ho faig de gust. No cal que ho juris, maca. Faci el favor de tenir més modals, No em dóna la gana. Oh, però Nois! sents? No et conec! És que aquí, si no t'espaviles... Veus? Veus, home? Com jo tenia raó que vinguessis, ja ho veus. Encara no t'han fet res, ja et sents més eixerit. Per sort meva no m'han fet res. Perquè si les deixo a elles, ja fora mort. Però què diu ara? Sí. Vostè està boja sense cura? No, ja ho pots ben dir-ho ja. I jo els dono la raó. Ah, sí? Sí, Mira. digues què vols dir amb això. Es veu que a tu t'agrada molt que te l'escurci. Home, jo crec que és més presentable. Fill meu, contra gustos no hi ha res escrit. Si tu t'agrada llarg, Ni llarg ni curt. La mida que Déu m'ha donat. a Déu no el posis amb aquestes coses. Que perquè pobre tindria feina. I com està el món, allà dalt, suposo que no hi ha faltar. Així m'agrada, trobar-los tots reunits. Perquè vostè, senyor Lloret, em deu una explicació. Té raó, però cregui'm que ho lamento de debò. Vostè ja sap que tenim hores convingudes. I el seu fill s'ha presentat aquí sense més ni més.
I a sobre, aquest trasbals, que no sé a què ve. Caram, caram. Totes diuen el mateix. Però es pot saber què ha passat d'una vegada? Què ha fet aquest fill meu? Primer de tot, entrar per on no devia. Sí, sí, això ja m'ho han dit. Caram, que no és l'entrada, això. No, senyor, no. Això és la sortida. Calmis, calmis. Pensi que s'ha desmaiat 2 vegades, senyora Rosaura. I jo què? Vostè no tenia motius. Que no? De primer, el pare. Tal com ha sortit, a mi m'ha semblat un fantasma. I després vostès. Onda. Nosaltres, que és que també li hem semblat fantasmes. Miri, al veure el seu pare d'aquella manera no era motiu per desmaiar-se, ja que suposo que més d'una vegada l'haurà vist a casa seva en calçotets o en pijama. Sí, I doncs... però mai despullat i embolicat amb un ridícul llençol. Noi, compta amb el que dius. Calmis, calmis, Que només faltaria que vostè se'ns posés nerviós, ara, Sí, Ja ho estem prou tot. valdria més que ens calmem tots. Aviam. Amb el seu fill aquí és gairebé impossible. Però el que no entenc és que un noi que sempre ha estat tan prim mirat, ara de cop i volta, Prim mirat! Deixi'm riure. Per mi, com si vols plorar. noi, no et conec. Sí, ja pot anar cridant vostè. Ell a la seva i prou. A mi el cap em bull. Veiem, Lluís, no et vaig donar l'adreça. Sí, però la vaig extraviar. I com que vas dir-me que em convenia tant... I continuo dient-ho. Bé, que t'ho diguis és una cosa. Ara, que jo m'ho deixi fer n'és una altra. Però tu més o menys sabies on era. Així. Llavors, per què has entrat per la sortida? Jo què sabia si era la sortida? Jo he vist sortir un home i he pujat. Està bé. Fins aquí no hi veig res més que un malentès. Miri, té raó. Fins aquí res no hauria passat. I menys al donar-se a conèixer que la nostra feina hem tingut. Perquè no volia de cap manera dins el nom. I per què? Perquè jo no sabia que per això haguessis de donar-lo. Doncs ja veus que és necessari. Bé, doncs amb penes i treball ens l'ha dit. Però tot ha estat començar a fer-li preguntes per fer la fitxa com armar un guirigall. Però i per què? Perquè a mi no em fitxa ningú, i menys per una cosa així. Vostè ja sap, senyor Lloret, que això és norma de la casa. Pot ser tota la norma que vulgui, però és bastant bèstia. Noi, no et conec. Quina manera de parlar és aquesta? La diem per aquesta casa. Què n'ha de dir d'aquesta casa? Sàpiga, senyor meu, Ai, què més voldries, tu? és un insolent, vostè! I tu ets un... Què? Jo? Prou! Jo acabaré la paciència. Ho veig! És inútil! Amb aquest fill seu tot falla! La veritat que no sé on soc. Massa bé que ho saps. I per desgràcia de tots. Vols callar d'una vegada? I si no em pego una plantofada? Que callin elles també. Vostè és el que ho ha enredat tot. I nosaltres encara... Ni mai que hagués vingut. Tant. Amb això veus et dono la raó. Però no tinguis por, que se m'han passat les ganes per una llarga temporada. Però aviam,
Aviam, Lluís, quin mal havia a fer una fitxa? Però és que tu creus que per això es necessita fitxa. Naturalment que sí. Gràcies a ella, cada vegada sabem el que se li ha fet al client i si li convé repetir o no. Alça, alça! I tot això ho posa a la fitxa? I quin mal hi ha? Aviam, digues. Jo bé la tinc. Ja ho suposo, ja. Com també deu dir quan repeteixes i tota la resta. Naturalment. Mai no deixem d'apuntar res nosaltres. Ja m'ho figuro, ja. Que és que t'estranya? De tu? Què va? Què vols dir amb això? Home, si ets tan assidu... I tu també ho seràs. Jo? Romansos. Però quin mal hi veu? Pitjor seria no venir. Vols dir? Esclar, home. Vostè no sap el relaxat que sortiria. Sortiria d'aquí nou. Nou? Amb el que volíem fer-me, en sortir d'aquí estaria per llançar. Però com pot dir això si no s'ha deixat fer res? Ni ganes. Però per què no t'ho deixes fer, home? Pare, Què, fill meu? m'estic dubtant que siguis el meu pare. Lluís, aquesta sí que no me l'esperava de tu. Saps el que m'has dit? A l'hora que m'has ofès a mi, has faltat a la teva mare. I la teva mare és una dona molt honrada. Si tu dius... Si no calles et planto una plantofada. Calmis, calmis, senyor Lloret. O calmis, calmis, calmis. Ja ho diu vostè. Que no he sentit el que ha dit. Prou i massa! Aquest noi és capaç de trasbalsar qualsevol. És el que m'ha passat a mi. Doncs jo no hi passo. I si no que respecto el lloc on soc, li trencava la cara. Però tingui segur que això no acaba així. Serenyis, senyor Lloret. Miri, aquí tots estem nerviosos menys ell, Oh, això és el que em fa dubtar de que si és boig o no. Després que vagi dient que som nosaltres. Massa totxes que hem estat. Perquè, miri, per molt fill de vostè que sigui, i vostè perdoni, el havíem d'haver tirat escales avall. Sí, totxes. Ja podeu anar dient, ja, que a mi no em convencereu. Però si les noies només el volien deixar bé. Sí, bé. Ben espatllat, deu voler dir. Noi, no t'entenc. Ja em tornarà a agafar. Si no volies fer-te res, per què has vingut? Oh, jo estava decidit de sortir d'aquí fet un home, tal com tu m'havies dit. Però quan la vella... Jove! Lluís, Escolta, més respecte. que m'agafarà, La senyora Rosaura és tot una dama Sí, senyor. i d'una discreció immensa. Sí? Ella calla, però ho apunta tot a la fitxa. Perquè és necessari. Doncs afigura't que després d'apuntar-ho tot, encara xerrés. Vostè és un mal educat, I tu ets una... Lluís, No el digui res més. calla ja. Deixeu-me seure perquè no sé pas si em tornaré a desmaiar. Segui. Per mi, encara porto les pastilles. Ximple! Ximple i més que ximple! Sí! A veure, Prou i prou. no, és que li tinc que dir. Això no hi ha qui ho aguanti. Home, M'estàs avergonyint. Un
noi, amb els teus estudis i amb el respecte que sempre has vist a casa, i que ara parlis de la manera que ho fas, pots donar gràcies a Déu que elles són al davant. Però a casa, en parlarem de tot això. I et juro que te'n recordaràs de mi. Però tu saps el que volien fer-me? Prou! Però ja m'ho suposo! I ho dius així, tan tranquil. Tranquil no, perquè no n'estic. Però no tenia cap importància. Ni que el volguéssim matar. Clar. Després de la retallada, no sé què hauria passat. Puc contar. Més bonic, segur que no hi hagués quedat. Perquè el que és lleig ho és sempre. Aurora! Que només té dret a dir ell el que li ve bé. Home, Mira aquella, la veus? Ella és la que volia agafar les tisores i començar a retallar. Aquella, com vostè diu, té un nom. I, per cert, molt bonic. A mi res no m'importa. Ho sabem ja. Però si t'hauria deixat d'allò més bonic. no s'escarrassi, senyor Lloret, que els que estan com ell no se'ls pot curar. Aurora, jo crec que tots plegats en fem un gra massa. Un gra massa? Però que no veu que és boig? No, doncs si jo sóc boig, vols dir-me tu què ets? Vols que et digui el nom que jo et diria? Prou, jove, prou! Pari ja de parlar, perquè cada vegada que ho fa només és per insultar o dir barbaritats. I el que volien fer-me a mi no era una barbaritat. Ai, però si està vostè que dic que ho volia curt. Curta la feina, ja que era la primera vegada. Però de tallar res. Ni parlar-ne. Baixa, prou. No vull parlar més amb vostè. Doncs deixi'm marxar. Va. Per mi, ja ho pot fer quan vulgui. I quan més de pressa, millor. Doncs obri la porta i marxaré. Va. Que és tancada. Naturalment. Així volien pescar-me. Sàpiga i entengui que aquí no pesquem a ningú. I si he tancat la porta, era perquè efectivament volia parlar amb vostè, però davant del seu pare. Doncs ja hem parlat prou. Obri. Miri, De pressa. aquí té, la porta ja és oberta. Marxi! I no torni mai més. Gent com vostè no ens fa falta, Home. Però abans de marxar, has de demanar disculpes a les senyoretes. I sobretot a la senyora Rosaura. Altrament, jo no podria tornar a venir aquí. Millor. En quant a disculpes, ni ho pensis. Tu faràs el que jo et mani. Encara que em matessis, jo no em retracto de res del que he dit abans. que és que li hem fet algun mal, per ventura? Oh, perquè jo no m'he deixat. Que si no... Per la mare de Déu. Però què diu aquest ximple? Nosaltres li volíem fer mal. Però d'on ha tret això, mentider? És que no me n'hauria sentit de la retallada. Tornem-hi. I ara? Gens ni mica? Que potser m'hauria de dormir. Però què s'empatolla? Ho veu com és boig? Sense faltar, sense faltar. Hi ha un adagi que diu que allà on hi ha pèl hi ha alegria. Però el que és a vostè jove, el pèl l'ha trastocant. Vols veure com et dono una plantofada? Sí! Home! Prou! Feu el favor! Calleu tots dos!
mentida? A ella i a tu. I voldria que em diessis quin mal t'hauríem fet per escurçar-lo una miqueta. Doncs que m'hauries colat. Què dius? Que no t'ha passat mai a tu. Ai, A mi? però què està dient? I jo què sé? Ai, mare, Ves que talment està boig. ai, senyor. Boig jo? Totalment. Total, per esforçar-li una mica. Ni una mica ni gens. Ai, Quantes vegades li he tallat, senyor Lloret? Jo què sé? Què dius? Que no ho saps? Et creus? Noi, que no tinc res més en pensar de les vegades que me l'han retallat. Jo vull marxar. Jo vull marxar. ai, ai, ai. Noi, però què et passa? Està més malament que no pas em creia. Vinga, quieto, Hem mirat. Fa llàstima, pobra noia, Para. Deixa'm marxar. Jo vull marxar. Vols fer el favor de calmar-te? Ara sí que creuré que estàs traslocat. Ai, quina llàstima i tan jove. Ara, per favor, no deixis que em tallin res. No Ai, tinguis que por. m'agafarà. No tinguis por. Jo em creia que a la fi et havies decidit, Ai, que m'agafarà. però per fer el ridícul i posar-me a mi no valia la pena que haguessis vingut. Però tu no vas dir-me que feien les tisores així, amb aquesta lleugeresa. Això rai? Miri, si vol, li tallem amb navaja. Sàdica! A veure, què és això? Prou! Li prego, senyor Lloret, que s'endugui aquest noi, que fa l'hora ha anat a venir. Tots plegats procurarem oblidar aquest dematí. Té raó. Papa, t'has fet un desastre. Si fa pena. Ves a la moda com dieu vosaltres. Però a mi mai més em demanis consell. Ben bona. I encara que es repensi, no torni a venir aquí, perquè cridaré la policia. No tinguis por que torni amb l'estima que li té. Feus a càrrec, que només en tinc una. Ai, la mare de Déu. Ja ens ho imaginem, que no en deu tenir dues. Qui sap? A lo millor té una perruca. Ai! Què té que veure la perruca amb allò altre? Allò altre, diu. Què? Què és allò altre? Deixi'l. Ben mirat, val més que vagi tal com va. A ella li està bé. No. Ara més que mai. Perquè em sembla que aquí hi ha un malentès. Ai, què vol dir? Noi! Aquí. Digues, pare. Vols aclarir-me al què et referies amb dir allò altre? Doncs... Lluís! Digues! Què has vingut a fer aquí? Tu vas dir-me que em convenia molt. I continuo dient-ho, que et convé. Llavors, I nosaltres també li hem dit el mateix. una cosa és que em convingui i l'altra que vulguin retallar. Tornem-hi. Però no comprèn que tan llarg no li està bé. Però i qui ho veu? Ai, Tot aquell que no és cec. Home, Doncs torno a dir i repetir que jo no vull que en talleu res. tornem-hi. I amb aquest noi
No hi ha moto. No hi ha moto. Vine'm aquí, tros d'animal! Senyor Lloret! Perdoni, però és que estic pensant una cosa que no n'hi ha per dir això, sinó una de més grossa. Para, no t'exaltis. Que no m'exalti. Després de tot el bolot que m'has fet, vols que no m'exalti? És que... Vols dir-me d'una vegada què deia a la porta? Jo... Digues-hi de pressa, perquè em sembla que et veig venir. Doncs nosaltres el voldríem veure marxar. Vols parlar d'una vegada? Doncs... especialitat en homes. Però això només és mig cartell. Com? El cartell sencer diu perruqueria Rosaura, massatge i sauna, especialitat en homes. Què diu? Que això és... El que sents, animal! Una perruqueria per homes! Pare, jo? Pare, jo. Sí, i tu què et pensaves? Així? El que volien tallar-me era... El calenzo, burro! Ni senyor Lloret, ni senyor Romanços! Aquesta vegada es mereix això i molt més. Però per què? Per què? Perquè és un poca vergonya. Jo? No ens dirà que ens ha pres per... Perdoni. Això sí que no! Ai, No, sí. de cap manera! Aquesta ens la paga, Aquesta ens la paga. Avui no dinarem. No. Però vostè Repasseu-ho bé. es recordarà d'aquest dia tota la vida. Això. Deixeu-me